Avui sentia, bé, està explicat aquí a la moció, però avui sentia, vinguent amb el cotxe cap a aquest ple, la senyora Arrimadas, que s'estranyava de que la declaressin non grata, no recordo ara quin poble del Maresme. Llavaneres, correcte. I, per tant, és una reflexió bastant simple. Ella deia que la declaraven non grata per les seves idees i no volem fer això. Nosaltres no declarem a non grat ningú per les seves idees, sinó pel fet de com apliquen aquestes idees i de l'ús que fan d'aquestes idees. Per tant, tinguem molt clar que, i ho hem dit vegades, quan algú ens insulta, ens pega, no ens deixa parlar, vulnera els nostres drets, ataca les nostres famílies, els nostres amics, els nostres veïns, no seria normal que el rebéssim a casa nostra amb els braços oberts i li muntéssim una festa. I per tant jo penso que la intenció d'aquesta moció és clarament aquesta. Passaré a llegir els acords, que són molts, però penso que és important que tinguem clar que tot això deriva dels fets passats a l'1 d'octubre, de les declaracions que va fer tant el delegat del govern com després el rei d'Espanya, que en cap moment es van posar al costat de les víctimes reals d'aquell dia. I per tant, doncs, acordaríem en aquest ple, primer, condemnar de forma enèrgica, alta i clara tota violència injustificada generada per l'Estat espanyol, emparat pel seu govern contra veïns i veïnes dels nostres pobles i ciutats, que l'únic que volien és decidir i exercir la democràcia. Unes agressions dictades pel govern de l'Estat que van provocar més de 900 ferits, 4 d'ells ingressats en centres hospitalaris. El segon, solidaritzar-nos i donar tot el suport a les persones ferides durant les càrregues policials durant el referèndum de l'1 d'octubre. El tercer, reconèixer l'actitud de compromís i resistència popular no violenta de les més de 2 milions de persones que van defensar els seus col·legis i van expressar-se a les urnes tot i l'escenari de terror que va imposar l'Estat espanyol. Quart, reprovar públicament els cossos de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional per la seva acció de l'1 d'octubre. Cinquè, exigir la retirada dels efectius policials del Cuerpo Nacional de Policia i la Guàrdia Civil enviats de manera expressa per impedir l'exercici democràtic de votar en un referèndum, reprimint amb violència les llibertats i drets fonamentals de la ciutadania. Demanar que el govern de l'Estat assumeixi totes les responsabilitats pels danys personals i materials conseqüència d'aquesta brutal repressió. Sisè, exigir que el govern de l'Estat assumeixi totes les responsabilitats pels danys personals i materials conseqüència de la brutal repressió i així exigir a l'Estat espanyol el rescabalament de tots els danys soferts, ja sigui a les persones o als equipaments i espais públics o privats. Setè, demanar la dimissió del delegat del govern a Espanya a Catalunya, Enric Millo, com un dels principals responsables per l'actuació violenta i desproporcionada dels cossos policials espanyols en molts col·legis electorals i declarar-lo persona non grata al nostre municipi. Vuitè, evidenciar la falta d'imparcialitat del cap de l'Estat, la seva violència verbal cap als ciutadans de Catalunya, la seva falta de reconeixement de les agressions policials que van patir els ciutadans de Catalunya i, en resum, de la seva dimissió com a cap de l'Estat de tots els espanyols en el seu discurs del 3 d'octubre i, en conseqüència, declarar a Felip VI persona non grata al nostre municipi. Novè, demanar la mediació i el suport de les institucions europees i de la comunitat internacional. Desè, deixar constància que els municipis catalans i els seus càrrecs electes estaran al costat d'allò que decideixin les institucions catalanes, govern català i Parlament de Catalunya. I onzè, traslladar l'acord al govern de la Generalitat de Catalunya, a la Federació de Municipis de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, a la Federació Espanyola de Municipios i Províncies, al govern de l'Estat espanyol i als grups del Parlament Europeu. Gràcies. Moltes gràcies, senyor García. Gràcies, senyor alcalde. Tots hem vist les imatges d'aquesta brutalitat contra persones indefenses, el delicte de les quals era voler votar lliurement, expressar-se amb llibertat. Aquesta brutalitat no ha estat una cosa aïllada o d'elements incontrolats que han fet sense intencionalitat, no, teníem ordres concrets de fer-ho, que és el pitjor. El que volien, com ha passat i passa amb els Jordis i altres actuacions, és senzillament imposar la por. Por que no han aconseguit imposar, tot el contrari. Han aconseguit que persones que el dia 1 d'octubre no volien anar a votar i anessin, que les persones que votaven
doncs es refermin encara més amb les seves conviccions. I us vull contar el cas de, molt breu, d'un amic, en Xavier Canosa. Havia estat arquitecte municipal a l'Ajuntament d'Olot, regidor d'iniciativa a l'Ajuntament de Girona. Ell, per les seves conviccions polítiques, el dia 1 d'octubre no volia anar a votar. Us explico això no perquè m'ho hagi dit ell, he vist un vídeo que va fer arribar a les xarxes al seu fill. En Xavier, en veure les imatges dels atacs de la policia, va decidir anar al col·legi on ell li tocava anar a votar, no a votar, senzillament a protegir el dret que les persones que volien fer ho poguessin exercir. Va ser un dels col·legis on va anar la policia i el van hostiar, com es podeu pensar, a base de bé, amb el vídeo, explicant una mica, perquè li deien, li queien les llàgrimes no tant amb aquestes situacions del mal, sinó de la impotència i el dolor que et trobes. I bueno, per acabar, del rei, en fi, no vull dir res, perquè segurament aniria a acompanyar els Jordis i no en tinc, no en tinc cap ganes, la veritat. Molt bé, moltes gràcies, senyor Rubió. Sí. Bé, aquesta moció, com ha dit la companya regidora portaveu d'Esquerra, l'Anna, s'ha construït de manera conjunta. Sí que nosaltres en certs punts doncs, érem una miqueta més exigents, i el repassaré una mica, demanàvem que aquesta moció recollís declarar la dimissió i cessament dels màxims responsables polítics de l'operatiu, ampliar aquesta condecoració de persones no grates a la ciutat. Bé, és que no se'ns... els noms no hi cabrim, Mariano Rajoy, Pedro Sánchez, Soraya, Albert Rivera, Anzoido, Lablanedo, però també la Unió Europea. La Unió Europea no ha dit res respecte de l'actuació policial de l'1 d'octubre. En Diego Pérez de los Cobos, en De la Mata, bueno, un llarg etcètera de personatges que evidentment no són ni benvinguts aquí i no crec que ho siguin gaire a gaires llocs del món. Un altre punt que nosaltres pensàvem que era important destacar, perquè se'n parla molt de manera positiva, però els Mossos van tancar 200 col·legis electorals. Llavors nosaltres sí que volíem recollir, reprovar aquest tancament per part dels Mossos d'Esquadra, que van estar al servei de les forces d'ocupació i de l'Estat espanyol. I res més, farem un sí, i evidentment, perquè nosaltres érem allà, érem defensant els col·legis, companyes i companys nostres, doncs, com companys i companys i companyes de totes i tots els que estem aquí, van rebre cops, van rebre maltractes, van rebre vexacions, van rebre insults. Es van haver d'afrontar situacions que mai s'havien pensat afrontar i evidentment això no ho podem permetre com a demòcrates, com a persones pacífiques, i l'única solució que ens queda és que demà vagi bé, que proclamem la República i comencem el procés constituent, i segur que construirem un món on personatges com els que hem vist avui no hi seran. Gràcies, senyor Baireda. Anem molt ràpid. Estem d'acord en tots els punts. Els fets aquests de brutalitat de l'1 d'octubre ens van colpir a tots. De fet, podíem haver estat nosaltres mateixos, o veïns, o familiars nostres, no? Si ens hagués tocat a Olot i la Garrotxa. Per tant, ens sembla que no n'hi ha prou en condemnar-ho, sinó també a demanar responsabilitats i no oblidar-ho. I per tant, com deia també en Xavier, van ser accions pensades i planificades, i per tant això té noms i cognoms, i votarem a favor. Alguna cosa més? No? Endavant, senyor Rubió. Sí, només una petita cosa. Agrair a l'Associació Cultural de Greda, que va fer un mural on l'Ajuntament doncs, té parets en propietat per aquest servei. Doncs des d'aquí jo crec que aquest plenari hauria d'agrair que hi hagi un mural recordant doncs, coses que no haurien d'haver passat, però que sí que és important que no oblidem. Molt bé. Alguna cosa més? Doncs entenc que la donaríem per aprovada per unanimitat. La donem aprovada per unanimitat i per tant hem acabat els punts ordinaris de l'ordre del dia.